Abacus Terrassa s'afegeix a la commemoració del 8 de març amb una recomanació d'obres relacionades amb les reivindicacions del Dia de la Dona. Per al públic infantil, la primera publicació que ens aconsellen és una novetat, Història revisada de les dones, un llibre il·lustrat que explica el rol de la dona en cadascun dels períodes històrics. Sempre que pensem la història, sempre està escrita des de la mirada de l'home, que és qui escriu la història. I aquí posem el focus a què fa la dona en cada moment de la història. La segona proposta per als més petits és tot un clàssic. Són els contes de Bona nit per a les nostres nenes rebels. En aquesta edició recull les vides de moltes dones revolucionàries de les que se n'ha parlat ben poc. Perquè tens molts inputs, perquè tens un ventall de possibilitats per despertar professions o per despuntar... Hi ha moltes activistes, per exemple, que surten, és a dir, per donar idees de coses que es poden fer. En l'àmbit de la ficció destaca La ciutat de les dames, de Cristina de Pizan, el primer llibre feminista de la història. És una dona que escriu al segle XV, evidentment devia ser de classe adinerada perquè si no era impossible fer-ho, però ja dona el primer input de que tenim dret, tenim vot, podem opinar. I a l'altre extrem hi trobem Històries de dones casades, de Cristina Campos, una reivindicació que les allunya del rol clàssic de la cura de la família. I és una dona casada que té les seves inquietuds, té les seves incerteses, vol viure la seva sexualitat, i a partir de quatre històries de dones fa un ventall doncs, de l'homosexualitat, de tenir un amant, de desmitificar el concepte de punto G que, segons ella, no existeix i que això és un invent. Pel que fa a l'assaig, la Mar Vidal ens recomana Una història compartida de la reconeguda escriptora Julia Navarro, un recull de dones destacades en la història i el seu context. Reclam i posar en context lo complicat que és poder ser una abanderada en una societat masclista. Un altre dels llibres importants per aquest 8M és Mai és una paraula molt lletja, on Maria Climent parla de la fertilitat i del que suposa tenir o no tenir fills per a una dona. Explica què és ser, no poder tenir fills, explica el procés fins que aconsegueix tenir fills i fa unes reflexions sociològiques de que si els fills els tinguessin els homes, les coses estarien organitzades d'una altra manera, que fa pensar molt. I acabem amb Aliades, de la periodista Txell Feixes, que recull la història de la creació d'un equip de bàsquet de nenes al camp de refugiats de Xatila, al Líban, per salvar-les de l'abisme que tenien a tocar.